plantejar aquest acte recordant una sèrie de coses relacionades amb la nostra fundació, sempre amb el mateix concepte de l'ideari: convertir el coneixement en progrés social. Perquè entenem que el nou món és diferent compartint de cada un fent les coses de la forma que es fan. Voluntat en què les coses es facin amb equitat. Voluntat en què hi hagi transparència. Voluntat en generar i donar confiança. I voluntat en què, resumint tot això, es converteixi en una alta eficàcia. La crisi no va començar el 2008, va començar el 2007. Estem al 2012, 5 anys. I què hem après? Mirem des d'un punt de vista d'especialistes i no mirem des d'un punt de vista especial. La matèria primera per l'economia és el coneixement, el talent de les persones. Al final, navegar a vela és impulsar-se per l'entorn, saber manegar l'entorn perquè t'impulsi. Si no haguéssim estat obsessionats per les milles que perdíem contra aquell barco, doncs hagués sigut més satisfactori, perquè el que volíem ja ho teníem, era un repte contra nosaltres mateixos. I clar, si la gent no pot posar amb la seva feina cor, ànima i pensament, clar, li estàs limitant, li estàs traient justament la possibilitat d'introduir el seu talent amb el tasca en comú que es fa. Quan em dedico a coses que tenen a veure amb el meu talent, necessito constantment tenir desafiaments. Tu neixes amb uns talents, amb un talent o amb uns talents. Series dels que pensaria que el talent no s'aprèn? Crec que els talents es desenvolupen en funció del que el coneixement que tu has tingut quan has crescut o quan t'has desenvolupat t'han anat acotant, després ho pots obrir. La motivació, el talent i la confiança van junts. Confiança del qui dirigeix, si és aquest cas, que dirigeix algú, o confiança en tu mateix si tu t'estàs dirigint, i un entorn favorable a desenvolupar aquest talent. Però en moltes ocasions el més important, i també ho he dit, és trobar-lo. És a dir, hi ha molta gent que no sap quin és el seu talent. Està amb les aptituds que té aquesta persona i l'actitud que té. Som força autocastradors o castradors dels altres fins i tot. És a dir, no considerem que el que nosaltres tenim és talent, sinó gràcia. No tenim confiança, no deixem fer, és a dir, no donem peu a que provin i en última instància no acceptem la cultura de l'error com a font d'aprenentatge. La inteligencia es una capacidad de respuesta ante los cambios, o sea, cómo tú agarras todo lo que tú tienes de habilidades, de aptitudes, y eso lo vuelves una respuesta ante un cambio del entorno. Tot i que, a veure, l'empresari canvia, i el que estem veient és que, clar, han invertit molt en tecnologia i ara en alguns sectors, depèn del que estiguin fent, doncs estan començant a invertir en talent i la persona que val no se la deixen escapar, evidentment. Ara, des del 2007 amb la crisi, doncs clar, el que impera molt a les empreses, com que hi ha tants problemes, és la cultura de la por. Y eso también es súper negativo para potenciar talento. Lo que buscamos cada uno cuando intentamos desarrollar nuestros talentos es sentirnos realizados. Por tanto, lo que estamos buscando es realización personal. Qui no surt de l'àrea de confort, i ho diem així en col·loquial, qui no arrisca no pisca. Primer s'ha de desenvolupar el potencial enorme del somni. I el risc ja ve sol, sol, problema. Dóna molt més de si la intel·ligència col·laborativa que el jo m'ho faig i no necessito ningú. Les potencialitats del nostre cervell, ho diuen els neurocientífics, no ho dic jo, està en un 15, en un 20%. L'escola mata la creativitat. Per què? Perquè aprenem memorísticament. I tenim el 80% d'un recurs ociós que és gratuït i que, a més, si ens el comuniquem, es multiplica exponencialment. Ara, la base de la intel·ligència associativa és la confiança. Competim per què? Per fotre a l'altre el seu mercat. No. Competim per crear mercats nous. Competim per resoldre necessitats humanes. Perquè la singularització on hem arribat, l'individualisme exacerbat, ens ha portat a confondre el que és crear i resoldre necessitats enfront de veure si et foto tu, cooperem per competir. Si no se'ns tracta com a subjectes, sinó que tractem com a objectes els altres ens respondran com a objectes. Per tant, no aportaran el seu talent, les seves capacitats, les seves actituds. El tema del dinero, o sea,
arruina todo para mí, esa es mi experiencia. Y finalmente termino yo como en la empresa tradicional, contratando gente, pagando gente y yo de jefe. Y entonces yo digo, bueno, ¿esto es una plataforma colaborativa o qué? Los bancos en este momento además no te darán crédito en nada, por lo tanto la movilización de recursos para llevar a cabo una cosa, estás atrapado. Yo no sé cómo se va a resolver esto. Crowdfunding está buscando soluciones a este tema, pero sí que hay un potencial en la gente de que si no tiene crédito en algún sitio y no tiene dinero, pues se va a espabilar. Estamos cegados en que no hay dinero, no hay dinero. Si no hay dinero no se puede hacer nada. No es cierto, se puede hacer y estamos en el cambio para poder fomentar y dar a conocer que realmente podemos hacer cosas uniendo voluntades. La confianza requiere esencialmente que haya un intercambio positivo. Tú ganes y yo gane. Lo que encontramos a veces difícil es que la gente valore algo tan inmaterial como, volvemos al talento. Entonces ahí hay que ser, yo creo, muy estrictos y, como decías tú antes, cuánto vale la hora. Emmanuel Kant dijo algo que lo quiero repetir como cierre. Dice, i la veritat és el procés en si mateix. Hem intentat fer un procés de diàleg, un procés de descoberta conjunta. En tot cas, moltes gràcies a tots i moltes gràcies a la Fundació.